Hola, jo sóc Snow. Avui som 19 de març de 2026. He acabat One Piece la segona temporada. No faré spoilers. L'Eloi, el Crocus, li encanta One Piece i va posar Crocus en el nom. I, hòstia, és això i això. És clavat. No ho entenia abans i ara ho entenc més. Està bé, la sèrie. T'ho recomano, la segona temporada. Quan era petit m'encantava el gelat. Ara no puc perquè porta llet. M'agradava el gelat. És un nen. Què és això? El pingüí. Hòstia, hòstia, és molt diferent. I està bé, està bo, m'encanta, ja està. I ara, Punky els dessa. Per què? No, no. Bèstia, que marxi. Gràcies, Punky, per tots aquests moments. És molt trist, però... Adeu, que vagi bé. I demà més el, un Hots o un Balatro, un LOL, però... Adeu.